I abans d'acabar tornem a la notícia amb què hem obert aquest informatiu. Aquestes que veuen són imatges de fa uns minuts a l'interior de les voltes de la manifestació organitzada per la plataforma Menys Turisme, Més Vida. I aquestes que veuen ara són imatges en directe, aquestes sí que són en rigorós directe, al Parc de la Mà de Palma. Per motius... Aquestes sí que són, disculpin la confusió, aquestes sí que són en directe, imatges del Parc de la Mà de Palma. Les anteriors eren acostant-se a les voltes. Aquesta és una vista aèria que obtenim amb un dron, especialment per aquesta connexió en directe per l'informatiu d'IV3 Notícies. Ara anem en directe al punt on es pugui trobar la nostra companya desplaçada, Laura Sánchez, perquè, com dèiem, s'ha corregit l'acabament d'aquesta manifestació i no es pot fer la lectura del manifest a les voltes. Laura, endavant. Ha estat una arribada un poc accidentada perquè la policia havia tancat els accessos a les voltes. Recordar que, segons Policia Local i Policia Nacional, són més de 25.000 les persones que participen en aquesta manifestació i, per tant, sí que els han deixat després accedir a les voltes, però han considerat que no era possible, massa gent a l'interior i, per tant, han retrocedit i la lectura del manifest s'ha fet aquí al Parc de la Mà. Insisteixen amb el lema d'enguany: Mallorca al límit, el mateix que ja es va autoritzar fa 26 anys i quan arribaven a l'illa la meitat de turistes que ara. Diuen que no volen ser considerats un parc temàtic, un decorat, i consideren que enguany és imprescindible que totes les institucions es posin d'acord, que treballin per un turisme millor, de qualitat, que no hi hagi tanta massificació. Cal recordar que l'any que ve hi ha eleccions i és importantíssim que tots treballin colze amb colze. Diuen també que no volen que els treguin de casa seva, que Mallorca és la seva llar. Alguns han de marxar i cercar habitatges més dignes i no volen marxar, volen seguir aquí amb la seva llengua, les seves tradicions, la seva cultura. Les manifestacions no aturen. La propera està prevista per dia 8 d'agost a Sóller, també per la manifestació, per la massificació que pateix aquest poble.